Arriba a TV3, la banda sonora, amb Ivan La Banda. Un programa per cantar, per passar-s'ho bé i, sobretot, per disfrutar dels artistes del nostre país. Com es fa això de realitzar un cotxe? Tenim aquí unes quantes càmeres. No es veuen, no. Sí, per pantalla no. No estan totes amagadetes, eh? Sí. Clar, vosaltres esteu a dintre, però ningú us veu. Esteu en el maleter. Sí. Bueno, en el maleter no ben bé. Estem a la tercera filera de seients, un control de realització darrere, i anem veient una miqueta tot com va. Sabeu el que veniu a fer o no? Sí, venim a cantar i a passar-nos-ho bé a dintre d'un cotxe. Què cantareu? Un foc d'extinció, el món pot ser només una runa. Na-na. Que va colant pel mig, eh? Nananàs, no podem criticar. No, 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 no tenim criticar. Uns quants nosaltres. Això és com aquella cançó dels Lacs Angustons, sí. El Llença't, que també no sé si diu La Manta, La Banda... No, no diuen el mateix. La Banda. Sí, van, la Banda. La Banda. Potser era la promo del vostre exacte. Programa. La Banda. La Banda. Ivan, La Banda, eh? Un programa amb el teu nom, finalment, eh? Veus? Home, ja trigava. Fer la conya aquesta de La Banda sonora, La Banda, o no? Bueno, si et pots imaginar, crec que el meu cognom dona molt de joc en aquest sentit. L'objectiu d'aquest programa és cantar, passar-vos-ho bé. I és una festa dins del cotxe, o sigui, al final és tenir excusa per xerrar de tot, cantar cançons i ser feliços durant una estona. Escolta, i quina cançó de la història us agradaria haver compost? Mama! Que és el que s'ha de fer en un cotxe, s'ha de cridar molt fort. Aquests mesos que hem tingut molts artistes molt parats, malauradament, no? Doncs donar-los aquest espai per tornar a promocionar-se, a expressar la seva música, a compartir-la. Canta, que la vida una mala. És només tot dins del cotxe. Fem també algunes bromes fora del cotxe i li donem una mica de context. I had to leave you and go away, but I think about you every day. In the morning and in the afternoon, I wish that I could see you. Què te l'ha anat, aquesta? Aquesta és la bona. Te n'adones? És possible que ara vingui un dels millors grups de la història al meu programa i són fets aquí. Què tenim? Què tenim? El que tenim és una gravació d'aquí 5 minuts. Espavila't!